l'objecte d'aquesta requisa era tenir informació per saber què pensava la gent. I per tant van fer allà a Salamanca, que era la seu d'aquell organisme, van fer un gran fitxer en noms de persones de 3 milions de fitxes. Però tot això ells ho volien servir per buscar noms. Pensaven, doncs, les persones que estaven afiliats a un determinat partit, si havien tingut un determinat càrrec, si havien fet un dia una conferència de no sé què. El 2005 es va aprovar, vam aconseguir que s'aprovés una llei que reconeixia aquest deure de retorn, i des de llavors les coses han anat molt lentes. A primers del 2006 es va transferir la documentació de la Generalitat, que ja estava preparada, però després va passar 2 anys que no es va fer absolutament res. I llavors s'han anat fent unes transferències parcials. Fa poc va venir un relator de les Nacions Unides que tracta temes de veritat, justícia i reparació, que diguem d'alguna manera és els tres factors que un estat que surt d'una dictadura ha de complir, diguem, per compensar les víctimes, i va dir s'han de retornar la documentació requisada. I hi ha aquest doble factor de la restitució del deure de compensar una cosa que no s'hagués hagut de fer i després de recuperar a Catalunya una part de patrimoni documental. Fins l'any 96, per exemple, els sumaris dels Consells de Guerra no van poder ser consultats per ningú. Què s'havia de fer? Quines facilitats ha donat l'Estat perquè es fessin aquestes reparacions o aquestes reclamacions? Cap ni una. L'Estat espanyol ha fet en processos de Pinochet i això, actes, diguem, instruint coses, donant lliçons a altres països que no havíem, diguem, fet instruccions per incriminar gent, caps d'estat o persones que havien fet crims contra la humanitat. Però aquí no es fa, no s'ha fet.